Hola, em dic Esmaït Lane i jo vaig estudiar a l'Institut Josep Tapiró. Allà vaig cursar l'ESO i el batxillerat, però bueno, és que el batxillerat és l'etapa que més m'ha marcat. El batxillerat que vaig fer és el científic, amb la biologia, les matemàtiques, la física i la química. I el que volia era dedicar-me a una enginyeria que tingués un mix de totes aquestes assignatures. Llavors jo vaig començar a buscar informació, però bueno, jo soleta no vaig arribar enlloc, no vaig trobar res que em cridés l'atenció. I un dia estava mirant un Excel que ens havia pujat el Ferran, que era el nostre tutor, i vaig veure un nom d'una enginyeria que em va cridar molt l'atenció, i era enginyeria biomèdica. I jo vaig dir, ai, mare meva, que acabo de trobar jo que estava buscant. Llavors em vaig començar a informar i vaig veure que el perfil que demanaven encaixava amb mi. I bueno, doncs aquí segueixo, al campus de Salades de Tarragona, estudiant enginyeria biomèdica i estic fent tercer. Just em trobo en setmana d'exàmens, però bueno, tot sortirà molt bé. És veritat que al començament em va costar molt adaptar-me perquè doncs, l'estil de les classes era totalment diferent a lo que estava acostumada de l'ESO i el batxillerat, però a poc em vaig començar a adaptar perquè realment quan tens un objectiu fixat, quan saps on vols arribar i quan t'agrada allò que estudies, trobes la manera com sigui d'encaixar. Trobes la manera d'encaixar sí o sí. Per això realment us animo a que escolliu alguna carrera que us agradi, que us desperti cert carinyo i que no us rendiu mai, vale? Doncs molts ànims, adeu!